dic Salvador Espico Tanda, soc historiador, jo treballava en una fàbrica però vaig estudiar història i després quan me jubili me dediqué a aprofunditzar en la història. Soc el president de la Fundació i duem treballant el tema de la memòria històrica ja abans que se creara. La Fundació se crea en el 2007 i nosaltres duem treballant la memòria històrica des d'abans del 2000. Vaig veure que teníem així al costat en Paterna les fosses, on hi ha 2.238 afusellats en fosses comuns. Això se va acrecentar quan en el 2002 mos aplega un material anònim, que eren cartes i era material de la falange de Manises. I des del 17 a ara nosaltres hem catalogat 6.000 referències diferents de documents de la falange. Després també hem treballat nosaltres molt el tema de València Capital de la República, fem visites guiades i hem fet un audiovisual en cooperació amb l'Ajuntament de Manises, col·laborant amb l'Ajuntament de Manises, les cartes robades, els papers de Manises, que està en YouTube. N'hi ha que plantejar que la memòria històrica és una assignatura que dependent d'este país, hem aplegat tard. La veritat, hem aplegat tard, perquè s'ha mort moltíssima gent, ja no queda quasi ningú. Però nosaltres seguim peleant el tema de que n'hi hagi ajudes de l'Estat i ajudes dels governs autonòmics de cara a treure la gent de les fosses. El dol que no se tanca de la gent que està en les fosses, els professionals de psicologia diuen que el dol dura fins a 3 generacions després, si no se tanca. Jo penso que queda molta feina per fer, moltíssima, perquè n'hi ha que tenir en compte que si hem tingut 40 anys de dictadura, sempre s'ha contat la història d'uns pocs, els altres no. N'hi ha que tenir en compte que passaren mils i mils de persones per les càrcels franquistes. N'hi ha que tenir en compte que se fusellaren en Espanya en tribunals que no eren ni legals ni molt menys mils i mils de persones, i això n'hi ha que la gent té que saber el que va ocorrir. El que no pot ser és que puguin tirar terra i que no s'enteren. Mentre això no se fa extensible a tots, que se pugui parlar en les escoles i tal, el tema queda un buit. La veritat, queda un buit ahí que no sabem. N'hi ha que tapar les ferides, que no és el mateix. No n'hi ha que obrir-les, sinó tapar-les. N'hi ha que donar la sepultura, saber on estan els seus, i n'hi ha que dir-los, en aquest país, mentre no n'hi hagi un acord, té que haver una aposta molt forta per part dels polítics espanyols perquè realment al final se pugui tancar les ferides que n'hi ha obertes encara. No estem obrigant-les, sinó que estan obertes i n'hi ha que tancar-les. Sí, perfecte. Que podríem estar hores parlant.